Catalunya. Ja el tornem a tenir aquí, amb el 20, Dani Olmo! Tarda, culers. Estic molt, molt content de tornar a casa. És un somni fer realitat per mi. Tinc moltes ganes de portar aquesta samarreta una altra vegada, aquest escut. He vingut a guanyar. Tenim un gran equip, una gran afició. Som un gran club. Anirà per totes aquesta temporada. Visca el Barça! Dani Olmo, aquí tenim a la seva família que avui l'ha volgut acompanyar i ara és moment també